Vols convertir-te en un mestre en el gai saber de l'escenografia per Wargames? Has arribat al lloc correcte, al taller d'escenografia de Garrotxa Mitjana. Si vols fer taules com aquesta, o aquesta, com això, o com això, doncs agafeu les eines i acompanyeu-me cap al taller. Benvinguts! Bueno, gent, avui com aplicar Streaking Grime. Tenim aquí una muralla amb dos gris, pinzell sec, tot això, i veieu que és una mica plana. Per molta gent ja estaria de puta mare, però pel nostre gust encara li queda una miqueta, i aquesta miqueta és l'Streaking Grime. Per fer servir això, és com una tinta a l'oli, fa falta això, fa falta dissolvent universal, jo compro titan, vale? Sobretot que no faci olor, perquè si no us quedareu desmaiats. Jo el fico en un pot com aquest, per tenir-lo sempre al brut, i llavors fa falta bàsicament eixugamans i un pinzell per aplicar. D'acord? Doncs bueno, sacsegem molt bé el pot, l'obrim, i és com, literalment és com has de xucar tota la maqueta amb això. Sobretot que entri als foradets, que la part bona, com és rentat a l'oli, té molta tensió superficial i entrarà superfàcil. I és com, i un cop ho tens, no cal que sigui uniforme, perquè en retirarem moltíssim, vale? I un cop ho tens, el que has de fer és, amb una mica del White Spirit aquest, l'esperit blanc, bueno, acabarem de fer això, ja que he ficat aquí el pinzell. Vale? Agafarem el eixugamans, o amb el pinzell mateix, i és com, el xuquem el dissolvent i el passem per aquí, vale? I llavors agafem el paper i retirem com l'excés, deixant més o menys, depèn del degradat que vulguem fer, vale? Llavors la cosa està, com veieu la diferència, i ara això quan s'aixuga és més extrem, vale? Doncs ho faig tot i us ensenyo com queda. Serà un tutorial bastant express, o sigui que no espereu aquí, perquè no té gaire més misteri. Bueno, doncs ja ho tenim tot i ara començarem a treure a l'engròs, vale? Ja us he fet una mica la demo, però al final és anar aixucant fent cercles una miqueta i tal, per on creieu que està ja una mica més net, i anem passant l'aixugamans i ja està. És entretingudet, però clar, és com una supertinta això, perquè el ser oli, com l'actives amb el dissolvent, doncs clar, et deixa com molt de temps de marge per treballar, en pots treure molt i sobretot no fa piscines, perquè les tintes acríliques el que fan sobretot són piscines i jo les piscines a l'estiu estan bé, però per la meva escena no m'acaba d'agradar. Llavors és com, bueno, veieu com si fico més dissolvent de cop i volta es queda com més claret? Doncs heu d'anar jugant una mica amb aquests tons per fer com un degradat. I si us passeu, doncs torneu a ficar una miqueta i ja està. Que això tampoc és una ciència exacta i al final la gràcia de l'escena és que és tan grossa que quedi una mica diferent a tota. I bueno, aquí tens per estona, perquè és una peça molt grossa, també s'engasta, però bueno, tampoc és tan car el pot. Llavors és com, tampoc em patrocina ACA, però és un producte tan bo que sempre m'agrada fer promo. I res, us deixo per aquí i quan estigui acabat, tornem. Bueno, doncs ja veieu com queda, no? Queda bastant de putíssima mare, perquè queda com un efecte de pedra supervell. Llavors, ara el que farem és deixar una mica al sol, tot i que si hi ha molta calor, m'ha passat algun cop que el dissolvent, que es queda a les juntes, s'escalfa molt i em fon el pòrix. És una pinga, m'ha passat només un cop. I ara com estem a l'hivern, com a molt pujarem a 13 graus, llavors dubto molt que passi. Però jo us aviso perquè que no us passi com a mi em va passar. Llavors, clar, és una pinga, però bueno, encara es podria arreglar. Doncs res, ho deixarem aquí i quan estigui sec i tal, farem el floc i així també us ensenyo com faig les vores i aquestes coses, vale? Però això serà per un altre tutorial.